És dir, aquí, al final, tu dius, hi ha un, hi ha un embolic descomunal, però saps què tenim, sobretot, l'embolic? No, no el té Espanya respecte a Catalunya, tenim els catalans respecte als altres catalans. Ningú sap per on tirar. Si no es construeixen països, jo t'ho dic molt sincerament, és a dir, crec que ens hem perdut pel camí. I si el que anem és amb 4 anys, cinc eleccions, això és clar que passarà a la història del món, però passarà la història del món com per no de, de, perquè sapiguem com no s'han de fer les coses. hem, si ensopegat i ens hem trencat les cames. Escolteu, ha arribat un punt en el qual el que ens passa és culpa nostra. Punto. La responsabilitat més gran la té Junts pel Sí. Eh? La, teva, la més gran, des del meu punt de vista I tant Perquè no, van tenir, no tenen una estratègia conjunta Perquè estan més barallats del que sembla Perquè ara alegrement ens han dit, com si res Que se'n van separats en el, a Espanya Però que és molt normal, perquè estan molt junts Escolti, no entenem res Hem estat mesos intentant una llista única La tenim, i ara resulta que no era important I ara podem anar separats Amb una mica de sort, gràcies a fer aquestes coses Ciutadans serà la primera força de la província de, de Barcelona Llavors quina cara ens quedarà d'idiotes a tots? Estan fent-ho molt malament. Uh, no sento Esquerra Republicana, no sé on està el Junqueras. No ho sé, ja sé que va venir per aquí, però no sé què diu. Hostia. No sé què diu en Mas. No el sento. No sé on està. Està desaparegut. No ho sé. Només sento la CUP, i la CUP diu coses molt rares. Per tant, escolteu, no m'atreveixo a dir que Espanya m'ho fa molt malament i que el PP és molt dolent. Escolta'm, sí, ja ho sabem. Però jo no, jo no sé, no sento el president de la Generalitat actual, que és el líder, en principi, més gran d'aquest procés. No sento com hauria de sentir en Oriol Junqueras. Mm, sento la CUP i, l'única i, i l'únic que em fot és llistes negres i em fa xantatges. Uh, no acabo de veure una estratègia intel·ligent. I tenim una merda de polítics barallant-se tots. No sé si per la cadira o pel país, que fot fàstic. I per aquí anem al pedregar. Per aquí anem a, ser, a fer el ridícul més gran de la història de Catalunya.